nens i nenes de Cornellà. Amb tots vosaltres, Ses Majestats, els Reis d'Orient. Ses Majestats arriben de la mà d'en Maginet. Els Reis d'Orient carreguen molts regals per tots els nens. Per Cornellà desfilant Reis, Maginet i Ondina en una nit molt especial, màgica com cada Nadal. La cavalcada enfila Amb el sió al capdavant, damunt de les carrosses van Gaspar i Baltasar. omplen carrers i places, Reis, Maginet i cotxes. Per la ciutat van desfilant en la nit més esperada de l'any. Avui és nit de Reis i un estel brilla, guia els tres Reis d'Orient cap a l'establia. Avui és nit de Reis, quina alegria, nit d'il·lusió i fantasia. Avui és nit de Reis. Avui és nit de Reis. Avui és nit de Reis. És una nit molt especial, és la nit més esperada. Com s'ho faran amb tants regals. Com s'ho faran amb tants regals? Com s'ho faran? Què em portarà? Tot apuntat, escrit i remarcat. Com s'ho faran? Què em portarà? Com s'ho faran amb tants regals? Com s'ho faran? Què em portarà? Tot apuntat, escrit i ben pensat. M'ha importat bé, amb paciència esperaré. Aniré a dormir ben d'hora, ho deixaré tot preparat. Deixaré el llum encès perquè arribin aviat. I em llevaré molt d'hora per veure si han passat. Quins nervis, quin neguit, vull saber què ens han deixat. Com s'ho faran? Com s'ho faran? Com s'ho faran amb tant regal? Com s'ho faran? Com s'ho faran?